Bueno, anem a començar ja. Bueno, xiques, que ja ha tocat. Anem a començar. Bueno, bona vesprada. Anem a donar començament al ple ordinari corresponent al mes de desembre. Comencem per el primer punt de l'ordre del dia, l'aprovació de la sessió de l'acte número 11 del 2022. Bueno, jo l'acte tinc que dir que n'hi ha uns fallos que li va comentar la secretària en el punt número 5, que era la proposta de l'aprovació de la pròrroga de l'escoleta infantil. En la pàgina 14. No està, bueno, jo no la tinc numerada. Sí, està en el codi de barres. Ah, pues no m'ha fijat. Sí, en el número 14, la intervenció, exactament. Està mesclada valencià, castellà, un toscabàs i un toscaballà. Sí, esa la tenia jo per a dir-te. Ja li ho havia comentat antes a la senyora secretària que refassa aquesta intervenció i es fique correctament. Vale. I després... I després, no sé... Nosaltres tenim a la pàgina 22 que en la meva intervenció, quan parle, posa RCU. Sí, exactament, la RCU. I en la 23, senyor Escoda, que posarà senyor Escopa. Ah, mira, ho veu? De vegades comences a dir que és tan apressa que no... Vale. I en principi jo crec que ja està tot. Vale, passem al següent punt. La proposta d'aprovació definitiva de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, expedient 1269/2022. Senyora secretària. Es proposen al ple els següents acords. Primer, aprovar definitivament la modificació de l'article 4, apartat C de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles, d'acord amb el redactat que figura. I segon, publicar l'anterior acord i el text íntegre de la modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'impost sobre béns immobles al butlletí oficial de la província i al portal de transparència. Senyor regidor de Sena. Sí, bona nit a totes i a tots. En el passat plenari, crec que va ser el mes d'octubre, ja es va aprovar una modificació de l'ordenança reguladora de l'impost de béns immobles en el sentit d'acreditar quina era la documentació que tenien que presentar els contribuents per a poder gaudir de la bonificació que n'hi ha per la instal·lació de tots aquests sistemes d'autoconsum, etc. Com sempre, abans de l'entrada en vigor en la publicació en el boletí de la província n'hi ha un període per a al·legacions. No s'ha rebut cap al·legació, però sí que hem rebut una comunicació de Suma, que és l'ent que està creat per la Diputació i que tenim al servici tots els municipis per a tot el que són els serveis de gestió tributària, etc. Sí que ens va arribar una comunicació en una recomanació de com regular millor precisament l'entrada en aplicació d'aquesta bonificació. El que ve a dir és, aquesta bonificació, com tothom sap, és durant 3 anys tens dret a una bonificació en el rebut de l'IBI. El que ve a intentar acreditar o que quede més clar la modificació de l'ordenança és que aquesta bonificació sortirà a efectes des del període impositiu següent a la sol·licitud. És a dir, si jo presento una sol·licitud en el 2022, serà el 2023, 2024 i 2025 en el que es podrà gaudir aquesta bonificació. Aquesta és la recomanació que es fa Suma, que entenem que tot el que siga donar més seguretat i més certidumbre, millor, i per això portem aquesta modificació en l'ordenança. Senyor Gregori. Sí, bona nit a tots i a totes. És un mero tràmit perquè ara toca ja aprovar-la definitivament després del període d'exposició pública. Per tant, el nostre vot serà favorable. Senyora Romano. Nosaltres igual. És un tràmit que hi ha que complir i anem a votar favorablement. Molt bé, doncs després de manifestar tots els grups, s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre, el número 3, proposta d'aprovació de la resolució de la concessió del servei d'explotació de l'hotel. Senyora secretària. Es proposen al ple els següents acords. Primer, declarar la resolució per mutu acord del contracte administratiu de concessió del servei d'explotació de l'hotel Vila de Biar entre la mercantil Ecoseg SL i l'Ajuntament de Biar en quedar acreditada la pèrdua de la viabilitat econòmica de l'empresa
per les enormes pèrdues en el manteniment de les instal·lacions i el pagament de serveis i subministraments sense ingressos que les cobrisquen. Segon, revertir el servei a l'Ajuntament de Biar. Tercer, retornar la garantia de 33.500 euros depositada mitjançant aval bancari pel concessionari. Quart, procedir al lliurament dels béns i a la signatura de la corresponent acta de recepció de béns, obres i instal·lacions. Cinquè, comunicar el present d'acord del Departament d'Intervenció als efectes oportuns. Sisè, facultar a l'alcaldessa presidenta a realitzar els tràmits necessaris per a l'execució dels presents acords. Setè, publicar el present acord en el perfil del contractant i el portal de transparència de l'Ajuntament de Biar. I vuitè, notificar el present acord al concessionari. Bueno, en este punt lo que es trata ya es de rescindir el contrato que tenía la empresa que actualmente la concessió de l'explotació de l'hotel, que era Ecosec, i perquè ja, com ja saben, van tindre el procediment per a una nova licitació i que el contracte d'explotació el tinguera una altra empresa. Entonces ja després de passar tots els informes de les tècnics en què estava correcte, s'ha passat una inspecció per hotel que l'inventari és el que és i no n'hi ha ningun problema, però ja es declara ja la resolució i és el que duem al pleno perquè és l'òrgan competent. Senyora Gregori. Sí, nosaltres anem a votar favorablement en aquest punt perquè tenim els informes de l'enginyer tècnic en el que diu que totes les coses que queden en l'hotel després per a tornar-li l'aval estan totes correctes i en bones condicions. Per tant, només queda rescindir el contracte, que és curiós que mentre no s'ha tingut que pagar un cànon a l'Ajuntament era rentable i en el moment que se tenia que pagar el cànon a l'Ajuntament comença a tindre pèrdues. Per tant, quan abans liquidem aquest tema, abans començarem amb la nova adjudicatària per a que l'hotel estigui en funcionament el més aviat possible. Sí, el nostre vot va ser favorable també perquè també, havent un informe tècnic, no tenim res més a dir. Molt bé, doncs després de manifestar tots els grups, aprovat per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta de l'aprovació de la revisió de preus del contracte de gestió del servei de recollida i transport de residus, .net i neteja viària. Expedient 15/2013. Senyora secretària. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la revisió de preus del contracte de gestió del servei de recollida de residus, .net i de neteja viària, adjudicada a Fomento de Benicàssim S.A., per import de 198.190,72 euros l'any, IVA exclòs, d'acord amb els informes tècnics que consten a l'expedient. Segon, aprovar, disposar i reconèixer l'obligació amb càrrega a l'aplicació pressupostària de recollida de residus i neteja viària del pressupost general de l'entitat local per a l'exercici 2022. I tercer, notificar el present acord al contractista i al Departament d'Intervenció als efectes oportuns. El que es du en aquest punt és la revisió de preus que marca el contracte del servei de recollida de residus en la clàusula número 11 que n'hi ha una revisió de preus en una fórmula que marca el contracte i és el que el tècnic ha fet. Entonces, la pujada són aproximadament uns 9.000 euros conforme a la fórmula que existeix, 9.167,62 euros, que és el que puja deguda a l'increment. Senyora Gregori. Sí, n'hi ha un informe tècnic, per tant nosaltres anem a votar favorablement, però volem reiterar els comentaris i totes les demandes que hem fet al llarg d'enguany, en el qual notem a faltar que cada vegada n'hi ha menys servei perquè s'han reduït el nombre de contenedors i en aquest cas el pagament ha augmentat. Senyora Roman. Sí, el nostre vot va ser favorable també. Només esperem que no repercutisca sobre els usuaris també aquest augment de l'import. No, de moment no va pujar-se la tassa, però sí que ho comentarem després quan vinga el tema del pressupost, que n'hi ha una sèrie d'increments, però de moment la tassa va quedar-se igual. Doncs s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, proposta de l'aprovació de l'adscripció del personal de serveis socials a la Mancomunitat de l'Alt Vinalopó, expedient 1657/2022. Senyora secretària. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, adscriure el personal relacionat en aquest acord a la plantilla de la Mancomunitat de l'Alt Vinalopó amb la garantia de les mateixes retribucions i condicions essencials de treball amb efectes des de l'1 de gener de 2023. Segon, notificar el present acord a les treballadores afectades i a la Mancomunitat de l'Alt Vinalopó als efectes oportuns.
En este punt el que duem a terme és l'adscripció del personal a la Mancomunitat de Serveis Socials de l'Albinalopó. Com tots saben, ja van passar per pleno que conforme a la llei que existís de serveis socials, Biar i Salines passaven a formar part de la mancomunitat que existia ja entre Beneixama, Canyà i Camp de Mirra. Entonces, tot el personal, tant de Biar de Salines, passa a formar part d'aquesta mancomunitat i a partir d'ara s'escriu, ja n'hi ha un acte en què totes les treballadores han firmat i estan d'acord. Nosaltres tenim que cedir aquest personal, per això el pleno és el que té que pillar la decisió i després la mancomunitat acceptar aquest personal per a que va treballar exactament igual, no va haver ningú canvi cara a l'usuari, però sí que formarà part de la mancomunitat de compte de formar part de l'Ajuntament de Biar. Senyora Gregori. Sí, les treballadores estan d'acord a passar-se a la mancomunitat, per tant, nosaltres no tenim res més a dir i votar favorablement. Senyora Romano. Molt bé, doncs s'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia. Proposta d'aprovació de la modificació i ampliació del termini d'execució del contracte d'obres d'adequació i ampliació del CEI Mare Déu de Gràcia. Pla edificant, expedient 1559-2022. Senyora secretària. Es proposen al ple els següents acords. Primer, aprovar l'expedient de modificació del contracte d'execució de les obres d'adequació i ampliació del CEIP Mare de Déu de Gràcia de Biar, pla edificant, redactat per la UT CEIP de Gràcia, Armiño Almazán Sego Arquitectos i que s'està executant per l'empresa Hortem Servicio de Actuaciones Ambientales, SAU, per un import de 2.092.926,55 euros, IVA no inclòs d'acord amb el projecte modificant i que consisteix en l'article 205.2a de la llei de contractes per la causa d'obres addicionals per import de 33.235,51 euros IVA exclòs, que representa un percentatge de l'1,75% del preu inicial del contracte, i per l'article 205.2c de la llei de contractes la causa de modificació no substancial per import de 164.007,15 euros IVA exclòs, i a més, conjuntament amb l'alteració per obres addicionals, el total de l'alteració ascendeix a 197.242,91 euros, que representa un 10,40% del preu total, inferior al 15% del preu del contracte. Segon, autoritzar l'ampliació del termini d'execució fins al 28 de febrer de 2023. Tercer, disposar la despesa de 197.242,91 euros més 41.421,03 euros corresponents amb l'IVA amb càrrega a l'aplicació pressupostària corresponent i tramitar la cessió de crèdit a la Conselleria a partir de la plataforma edificant. Quart, requerir al contractista el reajustament de la garantia per import de 9.862,21 euros. Cinquè, comunicar el present acord del Departament d'Intervenció. Sisè, facultar a l'alcaldessa presidenta a realitzar els tràmits necessaris per a l'execució dels presents acords. Setè, publicar el present acord en el perfil del contractant i el portal de transparència de l'Ajuntament de Biar. I vuitè, notificar el present acord als interessats amb els recursos corresponents. Bueno, com vaig comentar en la comissió, comente i vos explique, si recordarà, bueno, estava Tere. El que duem així és una modificació del contracte de l'obra del Colatge, perquè la situació des que va començar ha canviat, els preus dels materials no són els que són, hi ha hagut una pujada molt gran. Vam estar parlant amb la Conselleria i el director d'Infraestructures i va autoritzar, no sols en l'obra nostra, sinó en totes les que estaven fent-se, una modificació per a posar més diners perquè pogueren tirar endavant les obres. Entonces, per a fer això n'hi ha que modificar aquest contracte, que és el que estem fent, i a la volta l'empresa ens va demanar una ampliació del termini, que ja havíem modificat, havíem dit que fins al 30 de desembre, bueno, fins al 31, ja havíem ampliat el contracte, però no suficient perquè han tingut problemes de subministre també, degut a la situació que hi ha hagut, i entonces ens han demanat una ampliació. En la proposta que van dur a comissió, en principi, era de 2 mesos, era fins al 28 de febrer, però ja vaig comentar que l'empresa havia dit que si se l'ampliava a un mes més, però no estava clar. Entonces, com ja vam aprovar l'ampliació en comissió de 2 mesos per a modificar aquest dictamen i posar-lo a 3, han fet una esmena que és tot exactament igual, que no era
papers. Tere. Bueno, n'hi ha una per cada una. I veurà fotocopiar també l'informe de l'arquitecte, que és el que dona el vistiplau a la modificació, que vam comentar ja. A veure, ja esteu totes? Bueno, falta. Vale. Entonces, era la manera que teníem per a... Entonces, lo primer que tenim que fer és, diguem, votar l'esmena, que és tot igual, salvo lo que és la modificació del mes. Si veu en el punt... A veure on està. En el punt segon, de compte de porar, s'autoritza l'ampliació fins al 28 de febrer, però s'autoritza l'ampliació al 31 de març del 2023. La resta és exactament igual, però han modificat el punt que era el que m'havia demanat l'empresa i l'arquitecte ha fet un informe dient que és correcte i que està entra dins dels paràmetres raonables del funcionament de l'obra conforme està. Senyora Gregori. Sí, ja ho va comentar a la comissió informativa a la qual vam assistir, que no sabien si serien de 2 o de 3 mesos, per tant s'ha fet aquesta esmena. Nosaltres no tenim res en contra perquè estan els informes tècnics que avalen aquesta pujada de preu, ja que el preu d'eixida per a la nova creació del col·le d'infantil era superior a l'oferta que n'hi ha, i per tant anem a votar favorablement d'aquesta esmena que modifica el que vam aprovar a la comissió informativa i veure i que vostès es creguen ja que realment el govern de Ximo Puig va dir que anava a pagar l'escola en el plan Edifica, que vostès no se creien que anaven a fer-se càrrec dels diners i per tant ja tenim ahí una construcció que si no passa res el proper 31 de març estarà ja finalitzada i tot això va a càrrec del govern de Ximo Puig de les subvencions que venien d'Europa. Per la nostra part anem a votar favorablement. Senyora Armand. És molt important aquesta obra, és molt important per a les xiquetes i els xiquets de Biar i que s'ampliï el plaç perquè es quedi suficientment ben feta. Anem a votar favorablement. Entonces votem favorablement a l'esmena i a la modificació del contra, de l'ampliació també del preu. S'aprova per unanimitat l'esmena com la moció. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la urgència de la inclusió en l'ordre del dia dels acords relatius a l'expedient 1593 i 1593 del /2022 i 900 /2020, corresponent, 1, a l'aprovació del pressupost, que ja vaig explicar en la comissió que anava a dur-se el pressupost, que no s'havia passat per la comissió perquè s'havia acabat, havien estat fins a última hora fent el pressupost. La urgència és que n'hi ha que aprovar-lo ara perquè a fecha del dia 1 de gener la Mancomunitat ja entra en funcionament, el personal entra, amb la qual cosa té que estar aprovat el pressupost nostre abans del pressupost de la Mancomunitat, que la Mancomunitat l'aprovarà demà. De fet, n'hi ha demà pleno de Mancomunitat per a poder aprovar-lo, per a passar la part de l'Ajuntament nostre a la Mancomunitat i que puguem cobrir les gastos del personal sobretot. I després, el segon punt és la ratificació del decret relatiu a la suspensió de la formalització del contracte de concessió del servei de l'Hotel Vila de Biar, que com vaig comentar també en la comissió, n'hi ha que suspendre la formalització d'aquest contracte perquè, pese a que el Tribunal de Contractació m'ha donat raó a l'Ajuntament, sí que m'ha dit que fem un procediment per a comprovar exactament que no n'hi ha ningun tipus de col·lusió ni n'hi ha ningun problema i n'hi ha un procediment que n'hi ha que fer-lo a part, amb la qual cosa de moment es suspèn la formalització del contracte. Vots a favor de la urgència? Vots en contra? Ens agradaria explicar per què votem en contra, perquè ja hem votat. Nosaltres hem votat en contra de la urgència perquè vostè en la comissió informativa sí que va dir que venien els pressupostos i que ens anava a donar accés immediat als pressupostos encara que no s'haguera convocat
abans que es convocara la sessió plenària. Van tindre accés als pressupostos al mateix temps que es va convocar, que van ser les 2:32 del migdia. Per tant, aquestes hores del matí que podríem haver estat revisant els pressupostos tal com vostè ens va dir, no es va fer. Per tant, aquest és el motiu per el qual votem en contra dels pressupostos de la urgència. I en quant a la suspensió del contracte de l'hotel, també la votem en contra perquè van els dos junts, o el podem votar també per separat, perquè trobem ahir unes certes irregularitats a l'hora de fer-ho tot tan a pressa, ja que fa un mes el senyor regidor de Turisme va dir que la sentència havia sigut favorable i que en aquest plenari o pròximament anàvem a aprovar la nova licitació de l'hotel. Per tant, el vot del grup municipal socialista és en contra de la urgència. Molt bé, doncs ara després li contestarem. Passem al següent punt. Moció urgent, proposta d'aprovació inicial del pressupost general per a l'exercici 2023. Senyora secretària. Es presenten al ple els següents acords. Primer, aprovar inicialment el pressupost general d'aquest Ajuntament per a l'exercici econòmic 2023, juntament amb les seues bases d'execució i el resum del qual per capítols és el que consta a l'acord. Segon, aprovar inicialment la plantilla de personal comprensiva de tots els llocs de treball reservats a funcionaris i a personal laboral. Tercer, exposar al públic el pressupost general per al 2023, les bases d'execució i la plantilla de personal aprovats per un termini de 15 dies mitjançant anuncis en el butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament a l'efecte de presentació de reclamacions pels interessats. Quart, considerar elevats a definitius aquests acords en el cas que no es presenti cap reclamació. Cinquè, publicar en el butlletí oficial de la província el pressupost resumit per capítols entrant en vigor en l'exercici 2023 una vegada publicada en la forma prevista. I sisè, remetre còpia a l'administració de l'Estat i a l'administració de la Generalitat Valenciana. Senyor regidor Hisenda. Sí. Com s'ha comentat abans, s'ha explicat per quin motiu no s'havia ni pogut explicar abans ni tampoc volem demorar més tard l'aprovació, que és per a que puguen entrar en vigor a la volta que entre en vigor el servici de la Mancomunitat de Serveis Socials de l'Alt Vinalopó. Dit això, per supòs que aquests pressupostos van a ser participatius i per supòs que en el mes de gener es convocarà el Consell de Participació Ciutadana per a donar compte, explicar totes les partides del pressupost i, com l'any passat, a part de que va llevar-se a execució el que es va acordar l'any passat en el Consell de Participació Ciutadana, per a que, de la mateixa forma que l'any passat, durant el proper any 2022, en el primer semestre, totes les associacions del poble puguen aportar les seues propostes i es puguen llevar a execució en la segona part de l'any. El muntant total del pressupost de l'Ajuntament de Biar és el més alt de la història, ja suma 4.492.152 euros, són quasi 270.000 euros més que l'any passat, tant, evidentment, un pressupost que té que estar equilibrat, despeses i ingressos, els dos capítols sumen aquest import. Això no vol dir que l'Ajuntament de Biar estigui augmentant els ingressos tributaris, les taxes, etc. No hem augmentat res, com tot el món que pugui seguir tots els plenaris, no s'ha aprovat ninguna ordenança fiscal que suposa un increment dels ingressos tributaris. Al revés, fa 3 anys vam aprovar, o fa 2 anys, una rebaixa de l'IBI i s'han aprovat certes bonificacions, sobretot com la que ja s'ha comentat aquesta nit, la bonificació per l'instal·lació de tots els sistemes d'autoconsum energètic. De fet, en els impostos directes, la quantitat que n'hi ha pressupostada és lleugerament inferior que la que havia l'any passat, precisament per això, perquè com no les han augmentat i esperem que ojalà siguin molt els contribuents que sol·liciten noves bonificacions per a aquest tipus d'instal·lacions, n'hi ha un lleuger decrement o reducció de lo que són l'impost de béns immobles, que és la gran partida dels ingressos tributaris i de tot el pressupost de l'Ajuntament de Biar, perquè pràcticament és el 50%. En matèria d'impostos indirectes, entenem que n'hi haurà una lleugera munta. Per què? Perquè hi ha una reactivació econòmica després dels 2 anys que va estar l'economia més paralitzada per tot el que va ser la Covid-19. Entonces entenem que tant l'impost de l'ICIO com la plusvalia municipal van a tindre un increment perquè van a ser més les obres i més les transmissions que van a fer-se
dels mobles que devenguen aquest tipus d'imbrers. Igual que les taxes també tenen un lleuger increment, no perquè s'hagi augmentat el preu de ninguna taxa, que no s'ha aprovat res en aquest sentit en ningú plenari municipal, sinó perquè entenem que va haver una més activitat. De fet, ja es va veure en este 2022 en comparació amb el 2021. A títol d'exemple, les preus de les entrades en el museu i en el castell s'han incrementat considerablement d'un any respecte a l'anterior. O una altra cosa significativa, per exemple, la taxa per l'ocupació del domini públic de les terrasses, van haver uns anys que van estar suspeses, perquè així no ho va decidir la corporació municipal, i a dia d'avui ja es tornen a cobrar. Per això hi ha uns 6.000 euros d'ingressos que a 3 anys no estaven. Després també entenem que anem a tindre més rebuda d'aportacions d'altres administracions, sobretot el que és la participació de l'Ajuntament de Biar en la cessió de tributs que són de recaptació estatal per l'increment de l'activitat econòmica, que encara que no hem arribat a la que teníem en el 2019, però lògicament en comparació amb el 2020 i en el 2021 anem en línia ascendent. I també anem a tindre un increment de lo que són la rebuda de fons d'altres administracions, no només l'estatal, sinó també de la Generalitat, i sobretot la Diputació, en què anem a tindre un increment de quasi 200.000 euros. Tot això fa que tinguem aquest increment dels ingressos en 4.492.000 euros. És, com havia dit, el pressupost més alt de la història del poble de Biar. I com van a gastar-se o van a invertir-se estos 4 milions quasi mig d'euros en tot el que són les despeses dels diferents servicis, conselleries del municipi i d'inversions. En temes de despeses n'hi ha també una baixada significativa respecte a l'any anterior. Per què n'hi ha una baixada quan tenim simplement per aplicació de la normativa vigent un increment del 2,5% a tots els sous de funcionaris, empleats laborals, etc. Perquè com s'acaba d'aprovar fa 2 punts o 3 de l'ordre del dia, n'hi ha certs treballadors i funcionaris de l'Ajuntament que van eixir de la nostra responsabilitat, aunque per supost van a continuar sent funcionaris de l'Ajuntament de Biar, n'hi ha una cessió a aquest ent que és la Mancomunitat de Serveis Socials de l'Alt Vinalopó, que és com la Generalitat vol que es gestionen a partir d'ara aquest tipus de serveis socials, i per això, aquestes persones, el pagament de tots els seus nòmines socials ja no estarà a càrrec de l'Ajuntament. Igual com hi haurà certes subvencions que venen a remunerar, satisfacer, etc., determinats servicis que ja no les rebrà l'Ajuntament, sinó que les rebrà la Mancomunitat. O igual hi haurà determinats costos que ja no el té l'Ajuntament i el tindrà la Mancomunitat. Per supost, el que sí que té l'Ajuntament, que per això està en una altra partida, que són les transferències que nosaltres fem a altres administracions, on hi ha el que l'Ajuntament de Biar té que contribuir al sosteniment de la Mancomunitat de Servicis de l'Alt Vinalopó. Són uns 73.000 euros, que això és una cosa nova que en altres anys no estava i que fins la setmana passada no la sabíem i per això no podíem tancar de forma definitiva el que serà el pressupost. Dins del que és el capítol de despeses, que s'ha fet en uns criteris prou realistes, sobretot tenint en compte el que han sigut l'increment de costos que hem tingut en el present any 2022, més a part les normals expectatives que poden tindre de lo que s'ha de fer i de lo que pot vindre en el 2023, però l'increment més bestial, i dic la paraula bestial perquè no estic exagerant, és l'increment del cost del subministrament energètic. Aquest cost suma més de 200 i pico mil euros en comparació als altres anys. Si van a la part al concepte 221, el subministrament d'energia munta la xifra de 365.000 euros, quan l'any passat era 162.000. És una bestialitat, però bueno, això ho sabem nosaltres, ho saben tots els ciutadans, ho saben totes les empreses.
s'ha negociat un contracte marc a nivell macro en tots molts municipis, en la Diputació, per a que siga el cost el més assumible possible, però encara així tenim que preveure aquest increment de 200.000 euros. Una de les altres grans partides que també n'hi ha nova, que no havia en els anys anteriors, és el nou impost que tenim que satisfer tots els municipis pel tema de com és el tractament dels residus urbans que anem generant. Munta la quantitat de 28.000 euros, és conforme a el que nosaltres aportem a tots els sistemes de tractament del consorci, etc. i això és el que ens toca pagar. Per tant, conscienciar una volta més a la gent de la importància de reciclar i de destinar cada cosa a lo seu per a intentar veure en la medida del possible que en propers anys aquests 28.000 euros, que és una penalització, diguem, en certa forma, per no reciclar de forma correcta, pugui anar-se reduint i que cada volta siga la quantitat més xicoteta possible. De tot el més, com havíem comentat, la línia és continuista, és el que s'havia vingut gastant el 2022 adaptat a les necessitats que puguem tindre en el 2023. N'hi ha alguna partida que millor cal assenyalar com a possible interessant, com són destinar 24.000 euros a projectes. Entre un dels tants és fer un concurs d'idees per a veure de quina forma es pot aprofitar millor la disponibilitat que anem a tindre en la nova inversió que es va fer enguany en l'antiga fàbrica de la GESMAR per a poder-lo destinar a totes les finalitats culturals, etc. i socials de l'Ajuntament de Biar, entre altres coses. Ja no està la partida que molts anys venien arrastrant de fer un projecte al Centre Majors, perquè ja l'ha assumit la Diputació d'Alacant i, com no sé si s'explicarà posteriorment, és un tema que ens congratulem que estigui donant els passos avant i que segurament quan s'acabi de construir el col·legi pugui començar-se l'inici de la construcció del centre de dia en l'antiga escola infantil de la plaça del convent. Ja no estava aquesta partida que venien arrastrant diversos anys per a fer un projecte tècnic i en principi de tema de despeses de conselleries ara queda a la seva disposició per si volen fer algun tipus de pregunta. En temes de transferències a altres administracions, com hem dit, hi ha una cosa nova que no havia anys anteriors, que són de 73.000 euros, que és l'aportació que per al 2023 farà l'Ajuntament de Biar a la Mancomunitat de Serveis de l'Alt Vinalopó. En tot el més, la línia és continuista en el que es requereix la col·laboració en altres administracions o en totes les entitats del poble de Biar, a la que a totes se les manté els seus convenis de col·laboració, i dins del fons de contingència hem estimat necessari augmentar-lo en 65.000 euros a la quantitat que hi havia l'any passat per a fer, entre altres coses, el que havíem comentat antes, de respondre a les propostes que es puguen fer les associacions en el Consell de Participació Ciutadana que es convocarà en el mes de gener. O també entenem que passarà que hi haurà algun increment en la llei de pressupostos de l'any que ve o en algun tipus de disposició normativa d'algun tipus d'increment de pujada de sous per als funcionaris públics, com ja ha passat enguany, que ja han tingut que fer també algun increment de l'1%. Una part important del pressupost d'enguany són les inversions, que també van a tindre un increment respecte a les que es van fer en l'any 2022. Aquestes inversions n'hi ha que dir que són addicionals a les que ja estan en procés de licitació, que recordem que tenim unes quantes, que també tenen alguna demora per problemes tècnics, però que entenem que molt a prompte van a començar la seva execució, com és el nou gimnàs en el poliesportiu o l'adequació de molts dels carrers del casc antiu. Estem parlant dels que estan compresos entre l'Ajuntament, la plaça de la Constitució i la plaça d'Espanya o de l'Arrabal. Ahí està el procés de licitació. També hi ha alguns problemes per culpa de l'increment dels costos que ha fet que molts postulants estiguen reajustant les seues ofertes, però que entenem que molt prompte es podran començar a dur terme i que siguin una realitat. Però a part d'això, les noves inversions que volen reflejar en el pressupost, perquè entenem que en els fons propis de l'Ajuntament o en les que anem a rebre en subvencions anem a fer-les i per això les podem reflejar ja, a part de que sempre anem a gaudir
del romanent de tesoreria que podem fer front per a noves inversions financerament sostenibles són millorament de les instal·lacions d'aigua potable en 75.000 euros, i aquests 75.000 euros són el cànon que també esperem rebre de l'empresa, no esperem rebre, no, anem a rebre de l'empresa concessionària del servei d'aigua potable. Una ampliació del parc públic del Plàtan, el Parc de Baix, que tots ens entenem, que n'hi haurà 160.000 euros per a millorar les seves condicions i que es pugui disfrutar tant com a aparcament públic com a totes les festes, verbenes que allí es solen fer, i que a la volta siga un espai més verd dins del que és el nostre inventari i patrimoni. Una nova reurbanització de part de la plaça de Santa Anna en 56.000 euros. Després n'hi ha xicotetes partides que no poden comptablement considerar-les com a gastos de coses que es tenen que comprar per als equipos funcionaris, sobretot la brigada d'obres, etc., i que com són coses que passaran a formar part de l'inventari municipal, doncs ja no són gastos, són inversions, i així també estan detallades les partides que van a destinar-se per a aquestes compres, o millor dit, inversions en nous elements d'immobilitzar des de material, ferramentes o el que calga. Tot això es financiarà en recursos ordinaris de l'Ajuntament, en les subvencions que ja tenim concedides de la Diputació i que són 266.000 euros, per això havíem dit que rebien més diners també d'altres administracions, i en el cànon de l'AUIA dels 75.000 euros. I a part continuarem sufragant la part que és la mateixa que venim pagant des de fa diversos anys de la renovació que es va anar fent de la xarxa d'abastiment d'aigua en el carrer dels Carrils i que són altra volta, igual que l'any passat, 20.625 euros. I en principi són tot el que tenim que dir com a grans línies dels pressupostos del 2023. Senyor Gregori. Sí, en l'apartat de personal hem vist que mantenen el jornal d'una persona que està a punt de prejubilar-se. Imaginem que aquesta plaça la trauran aquesta plaça per a cobrir la vacant d'aquesta prejubilació. Em contesten ara o m'ho contesten després? Com estem parlant dels pressupostos, jo tinc dubtes, pregunte. Pues, a veure, la plaça de moment està pressupostada perquè no està clar si va a cobrir-se, perquè no n'hi ha bolsa, i entonces te quedes de moment a veure com va fer-se. Per això no s'ha llevat. Val, i sé per un costat. Després hem vist que en el... Sí, la del jardiner. Després n'hi ha una errata a la pàgina 4 de 8, ja que estem en la part d'ingressos, al capítol 3, parades, que són parades. Ja que estem, doncs... I a part també n'hi ha una tonteria, però bueno, en el títol continua posant 2022 en algunes fulles. Sí, per comptes de 2023. El copia i pega. El copia i pega, que de vegades és una perdició. Després hem vist al capítol de despeses que tenen el lloguer d'un immoble per a activitat dels jovens. Es va signar un contracte mitjançant la Junta de Govern per a fer unes reformes, perquè això ja ve col·legiant d'enguany, en el qual vostès no van dir la ubicació i es va mantindre en secret la ubicació. Enguany ho posaran en marxa, no? És any electoral i això m'imagino que donarà boig, perquè ja que no s'ha fet en el 22, doncs en el 23 és un bon moment per a tornar-lo a reiniciar. Hem vist que en participació ciutadana han posat 1.000 euros al 925, a la partida 925. A què se refereix aquesta participació ciutadana? És al que vostè ha dit dels projectes per a la fàbrica Crisma? No, els projectes estan en el fons de contingència. Aquests 1.000 euros, que no crec que es gasten, no para que s'ha posat ahí per si acas, és el que pugui ser necessari per a fer comunicacions o comprar, jo què sé, des de botelles d'aigua en les reunions que es pugui fer. És una partida simbòlica. És que com posava participació ciutadana, nosaltres ens hem confós amb el Consell de Participació Ciutadana. I hem vist de la renovació del carrer Carrils, que això ja estava, conforme s'ha dit, abans pressupostat i que durant el 2022 encara no s'ha dut a terme. No, és que el pagament és en diversos anys. Sí, però de tota manera no ha començat l'obra perquè és una obra que executa Diputació
i tenien que refer el projecte pel lío que hi ha hagut de costos, però vamos, ja m'han dit que estaven ja licitant, vull dir que no crec que tarden ja molt. Aleshores, vostès, l'única inversió que porten, per a que quede clar, és el concurs que faran per a veure què van a fer en la fàbrica de la Gespar, amb finançament propi, me referís. Plàtano i el parque de plàtano, etc. Les carrers de l'Ajuntament... Però això no venien per subvenció de la Diputació? Estic parlant de diners propis sense subvenció d'unes altres. Aconseguir subvencions per a financiar aquestes inversions i no de traure de lo que són les despeses per a les conselleries dels fons municipals. O sigui que continuen amb la mateixa filosofia que porten aquests últims 3 pressupostos. No diuen en què van a invertir els 4 milions, quasi 4 milions i mig que tenim de pressupost en coses concretes, així després no poden dir, no, és que no ho hem pogut fer, així no els poden dir que tenien pressupostat això i no ho han fet. Continuen en la mateixa filosofia que porten aquests 3 anys darrere, no? Sí, jo crec que l'hem explicat moltes voltes, sí, però no, bueno, sí. A veure, jo ho he entès, jo li estic fent una pregunta, la resposta és sí o no? No en aquest sentit. Nosaltres el que volem és aprofitar els diners, que són dels ciutadans, de la forma més eficient possible. Què és el que volem? Que els conselleries tinguin i serveis municipals a la seva disposició el màxim possible del pressupost. Per això, de 4 milions i mig, a les conselleries van 4.200.000, perquè ja d'entrar les sous de tots els funcionaris són quasi 2 milions d'euros. Per això totes les conselleries tenen altres 2 milions d'euros per a fer front a tot el que són els servicis municipals que es presten. Si fiquem els diners d'inversions, les tenim que detraure d'aquests 2 milions que destinem a les conselleries. Per això nosaltres el que aspirem és a, en part, en els nostres fons propis, financiar inversions, però sobretot anar aprofitant tot el que són subvencions d'altres administracions i aprofitar tot el que és el romanent de tresoreria que s'ha anat generant i continua generant-se. En el tema del jornal del personal, la RPT l'estava gestionant la Diputació. Encara estem, perquè si el jornal se mantenen més o menys els mateixos diners, tenen intenció pròximament, després de tant de temps que la Diputació els donen les RPTs per a començar a treballar-les i començar a mirar la mesa de contractació? Sí, en el moment que es pugui modificar, si com a conseqüència d'alguna modificació d'una RPT hi haurà un increment del sou, està previst. Està inclòs dins de 68.000 euros del fons de contingència. El que també seria molt important és que l'Ajuntament, tant financerament sostenible com el de Biar, que té zero endeutament i que no anem a recurrir a ningú tipus d'endeutament per a fer front al nostre dia a dia, que se nos lleve ja d'una volta la llei de finançament sostenible, etc., per a que puguem solucionar situacions injustes que n'hi ha, que haver-les aïlles i que no s'han generat ara. Ja lleven molts anys generades en aquest Ajuntament i no poden solucionar-les com ens agradaria. Ojalà aquesta llei a ajuntaments ja sanejats com el de Biar se li pugui llevar i es pugui aplicar. Fora d'això, tenim que fer modificacions de RPTs que puguen gaudir del visto bueno de la subdelegació del govern, que evidentment no podem fer ni prometre coses que després la subdelegació de govern ens denegue, com ja passa per això. Està treballant-se, hi haurà solucions, no van a ser meravilles, això ja ho podem dir, ni anem a prometre el que no podem donar, però quan hi hagi modificacions s'incrementaran els sous i ojalà la gran capacitat que pugui tornar a tindre l'Ajuntament de Biar com a responsable de la remuneració dels seus empleats és que desaparega en aquest sentit les limitacions de la llei de control pressupostari. Per la nostra part ja no tenim cap dubte més. Senyora Roman. Nosaltres l'any passat, el dia com avui, que també vam tindre el plenari, l'últim plenari de l'any, el portaveu del grup de Compromís va fer unes propostes a les que vostès li van dir que sí, que es farien. Una va ser fer un parc caní i l'altra va ser fer un estudi per a fer un pla de peatonalització del centre històric. Eren dues coses que la ciutadania les demanava i enguany, ante la falta d'aquest compliment,
Nosaltres no anem a votar en contra. Vale. Bueno, pues li conteste. El plan de peatonalització que va dir el seu portaveu, el van comentar que com estava fent-se l'agenda urbana que s'estudiaria i es miraria. Vull dir, l'agenda urbana ja la tenim i ara és veure i pillar decisions a veure si es pot, no es pot, si és viable o no és viable. En quant al parc canino, també nosaltres ja estaven i el van comentar diverses propostes i és una de les que estem valorant a veure quina és la millor i quina podem fer, però bueno, no ho han fet. Hem que reconèixer que ho han fet i que ja ho tenim, ja ho van dir que ho tenim en ment i que ho faríem. I jo volia comentar-li a la senyora Gregori per el que havia dit, el tema del local per fer el centre juvenil està tramitant-se, ha hagut uns problemes entre, diguem, no està fent encara el contracte, ha hagut una sèrie de problemes administratius, vull dir, entre les persones que tenen que fer el contracte, la documentació que fa falta, perquè l'administració ja saben que és farragosa i no el mateix una empresa que una persona particular i està en ello, la senyora secretària també estava fent-lo. En quant a lo que ha dit que les inversions, bueno, ja li ho ha dit el consellal de que no les plantegem i que no les veiem, ja li ho han dit, la nostra postura és utilitzar el remanent de tesoreria per a les inversions. Bueno, però li contesté jo, senyora Gregori. Ah, vale, és que una vegada que m'ho expliquen són suficientment intel·ligents per entendre les coses. No té la paraula i estic contestant-li, crec que estic en el dret de contestar. Sí, però quan ja m'havia contestat el senyor regidor d'Hisenda... Li torne ja a contestar. Vale, pues conteste. I el tema de la RPT, que li ha dit el senyor regidor també, existir el que és el fons de contingència, que ja ho ha dit, que és el SAC, diguem, on va a parar aquestes incidències que puguen ocurrir, referent sobretot al tema del personal, durant l'any. En aquest fons, a part de personal, també el que hem dit de la participació ciutadana. És una bolsa que apareixen ahí les diners i que es fiquen. Quan tinguem la RPT, que la Diputació ens diga exactament, perquè estan estudiant-la i ja ho han dit diverses voltes en la comissió i ho han dit també en la taula de negociació als funcionaris, la Diputació està fent, o el tècnic que ens lleva a nosaltres, està fent altres RPTs, amb la qual cosa ens va demanar un poc de paciència, perquè com n'hi ha més ajuntaments, no pot llevar-los tots a la volta i quan acabar un comença l'altre. Les RPTs són farragoses perquè a part de que tenen que fer els estudis, parlen amb els treballadors, miren a veure i després parlen amb els sindicats, el procediment és llarg i, com va dir el senyor consellal, estem parlant de que té que aprovar-se alguna cosa que després la subdelegació no ens ho tira darrere, com ja ens va passar a principi de legislatura. Amb la qual cosa és complicat, però està fent-se, vull dir, els treballadors ho saben sense cap problema. Bueno, doncs com està tot clarificat, anem a passar a votar. Vots a favor del pressupost? Vots en contra? S'aproven per 6 vots a favor i 4 en contra, 3 del Partit Socialista i 1 de Compromís. Passem al següent punt de l'ordre del dia, l'altra moció urgent, que era la proposta de ratificació del decret 2002-0847 relatiu a la suspensió de formalització del contracte de concessió del servei hotel Vila de Biar, expedient 900/2022. Senyora secretària. Es proposa al ple l'adopció del següent acord, ratificar la resolució d'alcaldia del decret 2022-847 de 19 de desembre de 2022, que resol, primer, suspendre el tràmit de formalització del contracte de concessió de serveis per a l'explotació de l'hotel Vila de Biar amb Vidagón Restijo de SL, segon, notificar el present acord a Vidagón Restijo de SL. Bueno, el que es trata es de ratificar, y en la comissió vaig explicar que el contracte no podia formalitzar-se perquè el Tribunal de Contratació ens havia donat la raó a l'Ajuntament dient que havia adjudicat correctament, però que podia existir uns indicis de que les dues empreses que s'havien presentat n'hi haguera una pràctica contrària a lo que és la contratació. En aquesta resolució es diu a l'Ajuntament que com poden haver indicis que faça un tràmit que existeix per evitar aquesta situació o per averiguar si realment n'hi ha una pràctica contrària. La urgència, que vostè estava votant en contra, estava dient, la urgència és perquè n'hi ha plaços. I ja li vaig comentar l'altre dia en la comissió que el divendres passat vam anar a parlar en
el Servei Jurídic de la Diputació i les abogades del Servei Jurídic ens van aconsellar i ens van dir que farem este procediment, que recollís la llei, que n'hi ha un a nivell autonòmic i un altre a nivell nacional, que a nivell autonòmic la senyora secretària aquí de la Conselleria encara no està desenvolupat el reglament, amb la qual no pot ser, i com a nivell nacional tampoc estava realment, la competència era autonòmica i no està, ens han dit el procediment que n'hi ha. I per evitar problemes, mentre que es fa aquest procediment, n'hi ha que suspendre la formalització del contracte. Es va fer per decret i es du ara a ratificar pel Pleno per la urgència, per les plaços, perquè n'hi ha que fer-lo ràpidament antes de que passaren els plaços de firmar el que és el contracte de la nova empresa. Entonces, així està el decret, que és el que s'explica, en el que diu que n'hi ha que suspendre-lo mentre fem l'altre tràmit. I l'altre tràmit ja comença del procediment administratiu per a poder fer-lo i demanar aquest procediment i que ens diguen si realment n'hi ha una pràctica col·lusòria o no n'hi ha una pràctica. Si no n'hi ha i no n'hi ha ningun problema, entonces alçarem esta suspensió i es firmarà el contracte en l'empresa que se li va adjudicar. Senyora Gregori. Mire, ens agrada que diga que existeixen terminis que l'administració ha de complir, perquè si no hem seguit malament tot el procediment de licitació de l'hotel Vila de Biar, es va presentar un recurs de reposició que està sense contestar del 25 de novembre del 2022. Fa hace 2 dies o farà un mes. No sé quant de temps tarda l'administració també en contestar a un recurs de reposició, que per a la persona, per al licitador que ho presenta, és fonamental, perquè està seguint uns tràmits paral·lels als de l'Ajuntament. Perquè hem tingut la paciència de llegir-nos tota la documentació que ve de l'adjudicació de la licitació de l'hotel. Aleshores, ens sembla que sí, nosaltres fa 2 mesos vam preguntar com estava el tema de l'hotel i el senyor regidor de Turisme ens va dir que li havien donat la raó a l'Ajuntament, que n'hi havia una sentència que havien donat l'Ajuntament, però que en aquesta mateixa sentència nosaltres entenem que es dona una via d'escape a reconeix, és a dir, sí que reconeix que n'hi ha unes pràctiques que podrien ser considerades com col·lusòries, perquè resulta que quan se presenta, per a que la gent ho entenga, es fan unes bases, un ple de condicions, tant tècnics com econòmics, i es publicita a la plataforma i qualsevol empresa que tingui aquests requisits presenta una documentació. I n'hi ha un document que es diu el 10, en el qual és un formulari de la Generalitat Valenciana en la qual diu qui és el representant legal d'aquestes empreses. Resulta que la sentència que li donen la raó a l'Ajuntament diu que sí, que resulta que n'hi ha 2 empreses que tenen la mateixa seu social i que resulta que són els mateixos representants legals. Aquesta documentació s'ha presentat a l'Ajuntament. Jo m'imagino que la taula de contractació llegiria aquesta documentació i no se van adonar o no era important en aquest moment. També hem vist que en l'estudi de viabilitat que està dins de l'expedient a la pàgina 90, aquest estudi de viabilitat es va fer ja després de la pandèmia, és a dir, no abans de la pandèmia, sinó en el procés de després de la pandèmia, en el qual es parla de que arrastrem una situació econòmica dolenta i, per tant, ja li dic, a la pàgina 90 l'estudi de viabilitat diu que per a llogar, o sigui, el cànon que hauria de demanar a l'Ajuntament no podria ser més de 2.500 euros al mes. L'Ajuntament, com volem tots, perquè en això estem tots d'acord, pense tots els regidors, tots els grups municipals d'aquest Ajuntament, que l'hotel s'obriga el més aviat possible, decidint que 1.000 euros està, com se sol dir, és una ganga per a que qualsevol empresa, tenint en compte que n'hi ha X anys de carència i a partir del següent any és quan comencen a pagar aquest cànon de 1.000 euros, n'hi ha un licitador que presenta més quantitat que els altres i es fa les famoses fórmules matemàtiques que apareixen en qualsevol contracte. Hem estat preguntant i investigant i veiem que aquesta fórmula matemàtica només
suma en el tema del tema econòmic, dels diners que volem pagar mensualment, però no de les millores. Aleshores, aquesta suma ahir es descompensa en aquesta fórmula matemàtica. Si n'hi ha dues empreses que tenen la mateixa seu social, que té el mateix representant legal, deduïm que és la mateixa, molta casualitat, que de colpa repent es presenten dos, però en una oferta molt baixa, per tant, en la suma, en la famosa fórmula, el tercer licitador, que diu que li dona més cànon a l'Ajuntament, que paga més cànon a l'Ajuntament, ja de primeres queda eliminat. Per tant, no se li contesta a aquest licitador perquè vol veure l'expedient i ells també investiguen per a veure què és el que ha passat i li faciliten, segons la llei de protecció de dades, però ell és un licitador, per lo vist, la documentació va tota tipejada en les dades. Per tant, ahir poques dades pot intentar saber de què s'està parlant, de quines persones, de quines empreses, per a ell continuar un procediment que considera des del seu punt de vista, que després veurem legalment si se li dona o no se li dona la raó, que és injust i que ahir no ha funcionat correctament, diguem, el mecanisme de l'administració. Presenta, com he dit, un recurs de reposició a 25 de novembre i no se li contesta. Vostè ens explica en la comissió informativa que en aquesta famosa sentència sí que parla de que és possible que l'existència de pràctiques colusòries, en la qual diuen que dues empreses, la mateixa empresa, fan legalment o no legalment, fan i s'apanyo i se presenten en els ajuntaments. La nostra pregunta és, ara han demanat un informe a la defensa de la competència per a que ens diga si realment han hagut pràctiques colusòries o no n'hi ha pràctiques colusòries. O ens va dir aquest informe d'aquesta comissió què és el que ha de fer l'Ajuntament. Perquè així tenim diversos escenaris i el temps passa. Vull dir, el temps va passant i cada mes que passa l'hotel continua tancat. Estem en època nadalenca. Hem tingut en desembre, hem tingut la fireta, hem tingut una setmana que molta gent de fora ha pogut fer pont i l'hotel el tenim tancat. L'hotel necessitem obrir-lo el més aviat possible, però sempre complint la legalitat. És a dir, el que no faci les coses legals hauria d'estar fora. La nostra pregunta és, entre altres, el tribunal ens dirà si sí o si no, o també ens ha de dir en quin procediment estem, o si hem de tornar cap avant o si hem de tornar cap arrere. Perquè si es declara si realment han hagut les pràctiques colusòries, en teoria aquestes dues empreses, jo pregunto des de la ignorància, perquè no som advocats, aquestes dues empreses que han fet la pràctica colusòria quedarien eliminades, no? Aquesta és la pregunta que tenim. Si queden eliminades, se li adjudica a la següent empresa, al següent licitador que es va presentar, perquè eren tres, dos s'han eliminat per pràctiques colusòries, el tercer es quedaria? O com havia estat eliminat degut a la pràctica colusòria, no ho sé, és que sembla tot un poc com el camarote de los hermanos Marx. No ho sé, en totes les negociacions, en tota l'apertura de sobres i en tota la documentació, no s'ha detectat per part de cap tècnic d'aquest Ajuntament a l'hora de valorar i de llegir la documentació, perquè la documentació està i el que nosaltres hem vist està tot dins de l'expedient. Nosaltres, com a grup socialista, sí que volem que s'obri l'hotel el més aviat possible, que es continuï amb la legalitat vigent, però també li demanem que li contesten a aquest licitador el recurs de reposició del 25 de novembre. No sé si li l'han contestat avui. Igual li l'han contestat avui i ja no insistís més per a que se li pugui contestar. Però conforme vostè ha dit, els terminis, l'administració té uns terminis i aquesta persona considera que la seva oferta és admissible i que n'hi ha dos licitadors que no han jugat net, parlant així en plata. Per tant, es pot aportar alguna cosa més, perquè dins de tot aquest procés trobem
La paraula no seria irregularitat, però que sí que troben coses d'errades. Senyora Gregori, anem a veure. Està parlant... A veure, Roberto, per favor. A veure, estic argumentant. Senyora Gregori, anem a veure. No és una conferència, estic argumentant. El que vostè dient... A veure. Per favor. Tampoc té el torn de paraula, el tenia jo que estic defensant, anem a callar i ell no. Per favor, un i l'altre. Anem a veure. Que vostè diga que l'Ajuntament està fent un procediment il·legal, això no vaig a permetir-ho. No, perdoni, jo no he dit... No, si vostè està dient que està pensant que el procediment és il·legal. No. No posi paraules que jo no he dit. Bueno, anem a veure. Jo no he dit que siga il·legal ni que siga alegal. Què està dient? Està dient que si l'Ajuntament, el procediment, vostè ha aprovat per pleno, i tot el que ha passat així, perquè l'òrgan de contratació és el pleno, tota l'adjudicació de tot. Aquesta és la primera, amb la qual vostè estava aprovant. Perquè n'hi havia informes tècnics que ho avalaven. Ara resulta que tenim una sentència... Perdone, senyora secretària. La sentència avala l'ofert en el procés d'Ajuntament. Però també diu... Senyora, el que diu és el més normal del món. Diu, com s'han alegat... No, home, no diu el més normal. Sí, anem a veure, el que es convalida... Senyora Gregori. La sentència, si haguera encontrat que l'adjudicació no haguera sigut correcta, l'haguera anul·lat. Al reclamant se li diu que no ha motivat cap de les coses de les que fundamentava, ho diu. I li dona la raó a l'Ajuntament quan desestima aquest recurrent, perquè va fer recursos, se li va contestar, de que no sabia i li matisse. Vostè ha dit que és el que va presentar l'oferta més alta, al revés. És el que va presentar l'oferta més baixa. I com no va justificar la baixa, per això és per el que se li va deixar enrere en comparació dels altres dos. El que diu el tribunal és que poden haver indicis de col·lusió, que això li pot passar a qualsevol administració de que es presenten dos que puguen tindre algun tipus de relació mercantil. I el que diu és, en aquests casos, que es continuï. I el més prudent per transparència i per tot, perquè no es casem en ningú, és això està així damunt de la taula, no volem a començar, perquè si volguérem ho podríem fer demà, no volem a començar una explotació, una concessió, que dins d'un any puguem estar en el Tribunal Superior de Justícia a la Comunitat Valenciana a veure el que passa perquè dins de 2 o 3 anys o ens donen la raó i continuï la nova empresa concessionària o, com ha passat moltes voltes en l'empresa de l'aigua potable o en altres, es diga, això no s'ha fet bé, anem a començar arrere o el que puga passar. Per això mateix, el que diem és, anem a suspendre, que el pla de suspensió és molt curt, no estem parlant que això va demorar-se ni mig any, ni un any, ni res, és un pla de suspensió punt, i anem a fer un procediment que, com això ni siquiera està previst a nivell autonòmic, estem parlant de coses que ni siquiera a nivell autonòmic tenim instruments per a poder comprovar aquest tipus d'ofertes, anem a seguir el que se nos va dir a nivell nacional, i això són les consultes que està fent-se, perquè a nivell autonòmic encara no s'ha aprovat ningú procediment per a poder controlar aquest tipus de situacions quan es plantegen en una contratació. Entonces, jo crec que el que està fent l'Ajuntament de Biar és el més prudent per evitar possibles conflictes futurs. Dic, anem a parar, anem a revisar si efectivament hi ha relació mercantil entre aquestes dues empreses o no, i a partir d'ahí continuarem en més situació de seguretat perquè no volem tindre ningú tipus de contenciós futur. I dic una volta més, el Tribunal de Contratació li ha donat la raó a la taula de negociació en totes les coses que ha fet. Li ha donat la raó i ha desestimat el recurrent en tot el que havia al·legat. I l'únic que ha dit és, com s'han posat damunt de la taula indicis de col·lusions, recomanem que sigueu els procediments. Com a nivell autonòmic no n'hi ha, anem a seguir el que està fent-se a nivell estatal. Aleshores, mos diran si n'hi ha pràctiques col·lusòries sí o no, o mos diran, i això és el dubte que tenim. És que no ho sabem. Ho tindrem que seguir nosaltres en el procediment que se nos diga a nivell estatal. Que la comissió, quan mos passe l'informe, mos dirà sí que n'hi ha pràctiques o no n'hi ha pràctiques. I el següent pas, a veure, n'hi ha aquestes dues possibilitats, o sí o no. Però és que jo no puc dir el que va dir-nos el Tribunal de la Competència. Jo no sé si el Tribunal de la Competència té la potestat per a indicar-nos a nosaltres com a administració pública que a partir d'aquest moment hem de parar, continuar o començar. Senyora Gregori, com ni vostè ni jo
ni ningú ho sabem, per això està la senyora secretària i la tècnica de l'Ajuntament, quan arribi i ens diga què és el que va passar al tribunal, doncs ja pillarem el pas de continuar o no continuar, o tornar arrere o a començar. Entonces, com no puc dir-li, ni la senyora secretària tampoc ara, ja veurem. L'únic que tenim que fer és parar, que és el que ha dit el senyor regidor, que és el que han fet, suspendre aquest contracte fins que ens diguen realment què és el que passa i el que podem fer. Ni més ni menys. Aproximadament quant de temps? Mire, jo no tinc una bola màgica. Ja li vaig dir l'altre dia que era prou ràpid per el que ens van dir el Servici Jurídic de la Diputació, però és que estem en Nadal, estem en festes. Vostè sap que els funcionaris, la majoria, tenen vacacions aquests dies, amb la qual cosa no puc dir-li, pues suposo que hasta gener o al millor m'anarem tot el mes de gener, és que no ho sé. L'únic que li demanem és que en el moment que estiga, que se prengui una decisió no es preocupe, que es pillarà. Mire, més interès que tenim nosaltres no el té vostè. No, jo crec que l'interès com a administració, com a Ajuntament el tenim tots. Més interès ho tenim tots, amb la qual no vinga a dir-nos ara... El que s'obliga a l'hotel perquè estem perdent, que vinguin visitats, perquè si no poden vindre a quedar-se a dormir, senyora Gregori, poden visitar uns altres més pobles pressa per que no tenim quedar-se nosaltres a no pot dormir. tindre vostè. Vull dir que no es preocupe, que ja farem, si fa falta fer un pleno extraordinari, farem un pleno extraordinari, perquè des de luego nosaltres tenim moltíssim interès en que continuï això endavant. Pues el que ha de fer és contestar-li al recurs de reposició del 25 de novembre. Senyora Gregori, jo no li tinc que contestar perquè jo no faig les contestacions. Esa és la primera, perquè Però vostè està tindrà que parlant donar com si l'ordre. jo... No, perdone. Vostè tindrà que donar l'ordre a qui senyora secretària, corresponga. senyora Gregori, jo no tinc que donar l'ordre a ningú perquè els funcionaris d'aquest Ajuntament són prou competents i saben quina és la seva feina. Jo no les tinc que dir què és el que tenen. I estem en plaç. Que m'agradaria que qualsevol recurs de Vale. reposició en cualquier administració es Fuera contestarà lo en rápido como- menos d'un mes. No? Exactament. Està dins del plaç de la llei de procediment administratiu comú. Tampoc no s'esperen a l'últim dia. Bueno, Esperi senyora que no Gregori, s'esperi. anem a veure, pues si m'ho esperem, jo torno a repetir-li, que no som nosaltres el que ho fem, són la senyora secretària i la senyora tècnica, no es preocupe que li contestaran. I si tenen que esperar-se l'últim dia, pues estem dins de plaç, vull dir, és que n'hi ha moltes coses, n'hi ha molta feina a aquest Ajuntament. Vull dir, i les funcionaris d'aquest Ajuntament són prou competents per saber què és el que tenen que fer dins de les plaços que marca la llei, que per això se l'estudien. Senyora Roman. Bueno, pues confiem en això, en el criteri dels funcionaris i de les tècnics i que solucioni l'abans possible, perquè evidentment sí que tenim tots molt d'interès en que s'obri. Bueno, pues anem a votar la ratificació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Passem al següent punt de l'ordre del dia, que és donem compte de les resolucions de l'alcaldia de les decrets número 781 al número 846, que és el que han tingut accés, i donem compte també de les actes de la Junta de Govern local, la número 13, la número 14 i la número 15 del 2022. I donem compte també de l'acte de la taula de contractació del procediment de l'adjudicació del contracte de concessió del servei de l'hotel Vila de Biar, que es va celebrar el dia 16 del 12 del 2022, que la taula és la que diu que el procediment que n'hi havia que fer, que era el de la pràctica col·lusòria. Passem al següent punt, pregs i preguntes. Anem a contestar primer les preguntes de... Bueno, els informes d'alcaldia. Ara que m'ha donat compte? Sí, s'ha menjat. Molt les ha menjat. Perquè no estan. Bueno, pues és igual, no n'hi ha informes d'alcaldia, informes de coses de Nadal, però bueno, és igual. Les podem fer? Sí? Bueno, pues si podem fer-lo, les fem abans. Pues incluïm els informes d'alcaldia ràpidament. Informar-los de... En quant a cultura, que el pròxim 23 de desembre començarà l'escola de Nadal fins al 5 de gener, com tots els anys. El dia 26 de desembre a les 7 en l'Auditori de la Cara Cultura tindrem la recollida de les cartes per part de les patges reials. El dia 2 de gener a les 6:30 en l'Auditori de la Cara Cultura n'hi ha un espectacle de màgia que es diu infantil, Mágica Navidad. El 5 de gener, a partir de les 5:30, començarà la cavalcada dels Reis, com tots els anys, i després passarem ja a repartir, bueno, les Reis ja repartiran les joguets als xiquets del poble. Informar-los també que el pròxim dia 7 de gener a les 5 de la vesprada en la plaça de la Constitució tindrà lloc el Ball de Jesús.
En quant al centre social, informar-los que s'ha impartit un curs de telefonia mòbil a l'Associació de Pensionistes, va un total de 2 grups, de 12 hores per grup, que ha sigut impartit per Eduard García. En quant a esport, informar-los també que la marxa nadalenca que es va suspendre en la Fira de Nadal es farà el dissabte, dia 24, a les 12 del migdia, i també informar-los que també estos Nadals n'hi haurà escola de pàdel i de tenis. En quant a turisme, el passat dia 1 de desembre, a través de la nostra ADL, Elena Martínez va anar a València al SAC Comitè Interdestin SICTED, que va estar organitzat per Turisme Comunitat Valenciana, on es va analitzar l'evolució del programa SICTED tant a nivell nacional com al de la nostra comunitat. S'ha posat en marxa la campanya de les bonos de consum, corresponent a les ajudes que ens ha donat la Diputació per un valor de 34 euros. S'han repartit 851 packs de 2 bonos, uno de 10 i uno de 30 euros, i es poden consumir en els 26 establiments locals adherits a la campanya. Dir-los que a fecha d'avui les bonos ja s'han acabat, però com en una setmana tenen validesa d'una setmana, si a la setmana no s'han gastat, les bonos tornen a la plataforma per a eixir novament per a aquelles persones que no han tingut opció. Viar s'ha adherit al conveni de col·laboració entre el Labora i la Federació Valenciana de Municipis per a posar en marxa 2 punts d'espais mòbils en la Comunitat Valenciana. Les passades dies 10 i 11 de desembre es va realitzar la Fira de Nadal, en la que van participar 15 comerç i artesans, 4 d'hostaleria i 6 associacions i entitats, total uns 25 participants. Es van fer activitats de tot tipus, visites d'exposicions, visites guies, passacarrers, tallers, activitats durant tot l'event, actuacions de DJs, de mag i pallassos, sortejos i les portes obertes del museu, del castell, l'església, el fotocol navideñ, etc. En un total, 66 accions. I informar-los també que Villar ha sigut nominada als Premis SICTED per part de la Secretaria d'Estat de Turisme, premis que són a nivell nacional com a millor destí SICTED, millor projecte de millora de destí SICTED per oferir informació de les enquestes de destí a serveis turístics i millor projecte de millora de destí SICTED per facilitar informació turística a través del grup WhatsApp SICTED Villar. Estem nominats i encara no sabem, pròximament ja ens diran si som una de les, si han tingut algun d'aquests premis, i en la pròxima Fira de Fitur, que és del dia 18 al 22 de gener, es donaran els premis. Ens ho comunicaran abans si ens l'han donat. En quant a... Esto lo de eso. I informar-nos també, encara que ja per redes socials sí que s'ha fet, que el concurs de l'arbre de l'any, tots saben, el nostre arbre del plàtano, en queda al final en el segon lloc. Sí que donar l'enhorabona a l'arbre de Colindres, que està en Cantàbria, que ha sigut el guanyador. Donar les gràcies a tot el món, perquè al final el poble, i més que el poble, moltíssimes persones de la província i mitjans de comunicació ens han ajudat a difondre aquesta campanya que n'hi havia per a que fórem l'arbre de l'any, i no ho han aconseguit, però jo crec que per a tot el poble de Villar el nostre plàtano no és l'arbre de l'any, sinó que és l'arbre nostre de sempre, i estem molt orgullosos d'ell. Així que donar-los les gràcies a tots, i per a nosaltres sempre serà l'arbre de l'any. Passem a contestar les preguntes del pleno passat. Sí, con la primera crec que ja estava contestada. En la segona, jo crec que ja l'havien comentat antes en l'explicació dels pressupostos, les convocaran en el mes de gener. Preguntava a la companyera que quan anava a convocar-se el Consell de Participació Ciutadana per a debatre el pressupost del 2023. Serà en el mes de gener. La tercera, que es preguntava si anava a fer-se un acte per a donar a conèixer el procés de la restauració de la façana de la iglesia. Dir-li
que sí que es farà un acte, però l'acte té que fer-lo, i anava a fer el que ja se li va comentar abans de començar la restauració, a la directora de l'obra, que era del Ministeri, l'arquitecta del Ministeri. Ens van dir que fins que no finalitzi tot l'estudi que han fet, una volta que ja s'acaba esta restauració i tenen que fer una memòria, no es podia fer, entonces fins que no ho tinguem fet no es podrà, i aproximadament serà a partir de febrer. Quan ho tinguin ja van dir que vindrien i ja farien una conferència explicant tot el que s'havien fet. Perdó. Anna. Sí, anem a demanar un informe tècnic del so de les bufaores. Passa-li-lo per fa, que està dins de lo correcte. Sí, em preguntava la companyera Assuntame per què no es publicitaven ajudes de la Generalitat en el que és l'aplicació del WhatsApp municipal. Jo en aquest punt li agrairia si em poguera concretar quina és l'ajuda o ajudes de la Generalitat que entenc que no s'han publicitat, perquè nosaltres no tenim ningú criteri de discriminar unes sí o altres no. Entonces, em pot concretar quina ajuda és la que entenc que no s'ha publicitat en el proper plenari, doncs diré si s'ha fet o no s'ha fet. Bueno, quan a lo de que em va preguntar del manifest, que per què no se les havia consultat als portaveus i per què no s'havia publicat la pàgina web i tal, bueno, per dir-li que no se les ha consultat perquè era el manifest que va enviar de la Federació de Municipis. Sí que vaig afegir, sí que és de veres que al final es va afegir lo de la modificació de la llei perquè entenem que estan demanant-los tot el món. Contestar-li també que quan vostès estaven governant, vostè també fent manifestos i en ningú moment se ens va consultar ni se ens va donar ni veu ni vot. I publicar... Senyora Gregori, estic contestant-li, ¿vale? Jo li estic fent un aclariment a la contestació que està fent. Estem en contestació de preguntes. I després publicar en la pàgina web no s'ha publicat mai, entenc que no va a continuar publicant-se, con lo qual anem a continuar igual. I continuem contestant a les preguntes de... Bueno, la pregunta 12, perquè l'altre ja es va contestar a Sonfre, sobre el tema en el casc històric de les instal·lacions fotovoltaiques. Bueno, doncs dir, i crec que ja ho vaig comentar, que s'ha fet un estudi de comunitats energètiques en les que es dona la solució perquè plantegen aquesta comunitat energètica se li pot donar accés a les persones del casco antic perquè formen part de la comunitat energètica i puguen aprofitar-se d'aquesta utilització de les plaques fotovoltaiques, que ells no poden posar, però en la comunitat energètica sí que es pot. I a veure, Anna? No, Amparo és. Amparo. La 14. És la 14. Què està fet? Bueno, es va fer al final. El que passa que ho vam fer un poc més tard perquè faltaven concretar horaris, que al final es va tenir que fer sense l'horari, perquè es va concretar després, però sí que s'ha fet el follet. De fet, en la fireta se van arreplegar moltíssims, se van donar molts, s'han repartit, i vamos, que repartits per el poble i ja. Bueno, i la pregunta que feia el senyor Escoda sobre l'immoble de Gesmar, que parlava del centre de dia, que el cinema lliure, bueno, doncs dir que el centre de dia es farà i va fer-se, de fet, la Diputació ja va fer la redacció del projecte i l'execució que n'hi ha ja van a posar 2 milions d'euros per fer-lo i es farà, com ja van quedar, i es va aprovar la passada legislatura, actualment està el col·le d'infantil. En el que és l'antiga Gesmar, com ve a dir el senyor regidor en els pressupostos, anem a fer un concurs d'idees per a que aporten idees com fer dins d'aquest edifici les necessitats des de sales, potser d'audicions, si poguera fer-se un auditori en condicions, hasta multifuncionals, etc. Vull dir, el concurs d'idees és perquè ens aporten les arquitectes, que són les que saben què és el que poden fer i com es pot aprofitar aquest lloc el màxim possible. I després, el d'ampliar la cara cultura està protegida. Vull dir, entenem que si va al centre de dia no és viable fer una cara cultura, una ampliació, perquè també tenim l'altre de la Gesmar. I en principi
Ja està. Passem a les preguntes d'este pleno. Senyor Gregori. Sí, les preguntes del mes de desembre. La primera és que el dia 7 de desembre a les 13:14 envien un WhatsApp mitjançant el WhatsApp de l'Ajuntament animant a votar a tot el món per a que el nostre arbre del plàtano poguera ser el guanyador. I posava que ha animat a votar fins el dia 10 de desembre. Però el dia 10 l'aplicació ja estava tancada, preguem que prenguen nota, valga la redundància, i que en considerar que la persona responsable no es va llegir bé les bases atentament i volem saber què és el que va passar per a cometre aquesta errada. La següent pregunta és que al barri hi ha una senyal en contra de la violència masclista i hi ha un acte vandàlic en la qual amb spray blanc han tatxat la paraula masclista i preguem que ho netegen el més aviat possible, que envien a l'empresa de neteja. També volem saber volem que es diga per què encara no s'han reparat. L'estat de les voreres de l'Avinguda del País Valencià, on està el Parc Cabanilles, estan perilloses. Volem saber quan van a reparar-les. No reparar-les totes, però sí que n'hi ha trossos que estan alçats i la gent camina per ahí i són perilloses. També ens ha sorprès una de les fonts del poliesportiu que està connectada a una manguera d'aigua, una mànega d'aigua, que no n'hi ha polsadors com a la resta de les fonts o és que també són de disseny i costen trobar-los? Volem saber per què no té el polsador i quan van a canviar-lo per un polsador decent i no per una boca d'una mànega. Volem saber per què no està també la senyal d'aparcament vertical per a persones de mobilitat reduïda al poliesportiu municipal. La següent pregunta és que fa ja alguns plenaris li van preguntar per un escrit de queixa d'uns veïns pel toc de campanes. Vostè, ahir, jo ja li vaig preguntar que si nosaltres, que parlava de la corporació municipal i nosaltres, com a part de la corporació municipal, no li podien contestar directament i vostè em va dir que ja li contestaria. A data d'avui, jo crec que el termini que té l'administració per a contestar des que es va presentar aquest escrit considera que ha finalitzat, no estic segura, però mira a veure si li contesten. O és que van a fer silenci administratiu, que també és una fórmula que fan algunes administracions públiques. La següent pregunta, que ja ho havien dit als pressupostos, és si anaven a convocar una plaça de jardiner degut a la prejubilació i fins que arribi aquest moment, com van organitzar-se a partir de gener el tema de l'organització dels jardins. Després, mire, estem contents com a grup socialista perquè hem vist un escrit dels usuaris de la pista de tenis en la qual es queixa del focus i aquest focus nosaltres el venim arrastrant durant queixes jo crec que pràcticament en aquesta legislatura. Van a canviar-lo? Perquè la seva resposta és quan es puga. Ho han posat als pressupostos? Es va canviar una pista. Vostè van estar 4 anys... Estic en el motor de premsa preguntes. A veure... Contesta ja la senyora Rodríguez. No, si encara no acaba la pregunta. A veure, doncs espera i quan acabi la pregunta que me la conteste. Estic en ello. M'ha interrompit i ara he de tornar a buscar on m'havia quedat. Bueno, això, que n'hi havia un escrit del club de tenis. La pregunta és, quan van a canviar-lo? Ho han posat dins dels pressuposts municipals per al 2023? O van a deixar l'oferta que ha fet el club de tenis de canviar-lo de la seva pròpia butxaca perquè val 2.000 euros i el que volen és jugar en les dues pistes, perquè si només n'hi ha una pista en condicions, aquesta pista es satura i n'hi ha molta gent, afortunadament, que enviar-li s'agrada l'esport i tenen una pista infravalorada perquè no s'està utilitzant. S'han oferit a pagar-lo, van a contestar-los. És que em sembla increïble que una associació se pague el focus quan el focus és municipal, perquè no estan jugant en bones condicions. Ara si volen contestar. Ja li vaig contestar l'altra volta. Però no n'hi havia un escrit. Vostè va estar 4 anys, vol dir-se que les que van estar vostès... No, però anar deteriorant-se. Però perquè xilla. Estic preguntant. Quan vostè governava... Estan xillant-me. Senyora Gregori, calle i li contestarà. Estic preguntant jo a tu. Quan vostè va governar, aquestes pistes estaven inutilitzades? No, però durant 4 anys... Doncs mire, vostè sap que la vida d'un focus té de X hores. Durant 4 anys han passat moltes hores i la cosa anà deteriorant-se. Això que és i tu más... Senyora Gregori, és que em sembla que estic dient i tu más... Sí, perquè ja m'ho ha recordat. No, bueno, estic en el torn de... Si preguntes, em contesta, li torna a fer una pregunta. No, li contesta la regidora. Vostè ja pregunta i li contesta la regidora. Ai, puc continuar? Passa a la següent pregunta. Aleshores ja es dirà quan van a canviar-lo, ¿vale?
Per què es va canviar, la següent pregunta és per què es va canviar l'hora de la clausura de la Fira de Nadal sense avisar quins van ser els motius. També hem comprovat que la llum de rellotge, que no n'hi ha llum als rellotges del campanar. Quin és el motiu? Mire, el camió de recollida de FEM ha hagut de posar en un dels pilons de Creu de Molina un paperet escrit en retolador i pegat en precinto en els pilons que n'hi ha abans dels contenidors, en el qual demana per favor, perquè és literal, que no aparquen durant dilluns, dimecres i divendres de tal hora a tal hora, perquè ahir aparquen cotxes, perquè no està prohibit l'aparcament de cotxes i és molt complicat que buide, faça la maniobra i torni a eixir en direcció prohibida per a no passar per la plaça, per el Raval ni per la plaça de Santana. Van a fer alguna cosa per a aquestes situacions es pugui solucionar d'una vegada per totes? L'últim prec, una de les últimes coses que li demanem, quan nosaltres estàvem governant, és llegir el manifest de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i mai s'afegia cap coletilla d'índole polític. És a dir, es llegia tal qual. Vostè ha dit que sí que va llegir i per tant no ha de consensuar, però és que la comissió jo no vull que consensue, almenys que informe, perquè ens va dir que no tenia... A veure, vostè en la comissió informativa d'ICMES, que va ser quan van consensuar la moció del 25N, que no tenia res, que encara no li havia arribat res per correu electrònic, fins ese mateix dia. La comissió la van tindre a les 9 del matí, crec que vam acabar a les 9:28, exactament no conec, no recorde l'hora, hauria de veure el justificant que em van fer quan vaig acabar la comissió per a justificar la meva absència durant aquest període de temps del meu treball. Per tant, està molt bé que sigui el manifest de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies o de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, però el manifest, les idees polítiques, cada un se les reserva i en els actes polítics que puguen tindre, cada un que les expresse. Senyora Gregori, no vaig entrar a dir-los... No, si estic jo en el meu torn de pregs i preguntes, podria demanar, li ha fet un prec i ja està. S'ha de recriminar alguna cosa al partit, al grup municipal socialista, ho fa com a grup municipal socialista. Senyora Gregori, vale. Ja, perquè no vaig a contestar-li. No, ha dit que ja havia acabat. No l'he dit que havia acabat i per a concloure, mare meva, també va censurar les preguntes que Senyora Gregori, no vaig a censurar-li, no pone paraules en la meva boca, per favor. Acabe ja d'una volta, perquè ha dit 3 Però si estic parlant i vostè m'està interrompint... Senyora Gregori, ja, acabe ja, per favor. Ja vas de concloure, volem desitjar un bon Nadal al poble de Briar. Bona nit i moltes gràcies. Senyora Roman. Nosaltres només tenim en aquest plenari una pregunta i és que en els pressupostos del 2022 es van pressupostar 9.000 euros per al lloguer d'un centre juvenil. Hem preguntat diverses voltes i no s'ha dut a terme. Ara en aquests pressupostos d'avui portaven 9.400 euros i volem saber quines gestions s'han fet al respecte i saber en quina situació es troba això. Ho ha comentat antes. Ho ha comentat antes. I jo li he dit que el contracte, com són persones físiques i n'hi ha que demanar documentació, no és com una empresa, no és temporal, i la documentació és complexa en l'Ajuntament i està fent-se i està ja a punt ja de perfil, que tindria tota la documentació i firmació ja el contracte. I per a finalitzar també vull felicitar a tota la població en aquestes festes i que tinguem bon treball. Per a concloure també, de part de tots, sí que de tots els regidors de l'Ajuntament, desitjar-los a totes les famílies de Villar que passen un bon Nadal, que siga l'any que ve igual o millor que el que acabem de passar i que passen uns bons dies junt a la família i a les amics. Així que bon Nadal a tots i ens veiem ja ara sí, a l'any que ve, el 2023. Bona nit.